Eh, tiene el uso de la palabra el señor José Ignacio Pastor Pérez, fundador y presidente de Honor de CICOM, Asociación Ciudadana y Comunicación, por un tiempo de cinco minutos. Cuando quiera, por favor. Bon dia. Eh, Dónese a vostès per saludats. No vull perdre ni un moment en les normes de cortesia quan només tenim cinc minuts per intervinent. Eh, avui és dia de llibertat d'expressió i podrem expressar poquet, poquetes coses, però anem a tenir la possibilitat de les esmenes visió general de, de la proposició de llei, d'entrada podem dir que és injustificable ni com està redactada ni la seva urgència. Una vergonya la falta de participació tant de la societat valenciana com dels propis òrgans estatutaris valencians, que jo conec no està participada ni pel Consell de l'Audiovisual, ni pel Consell València de Cultura, ni per l'Acadèmia Valenciana de la Llengua i, per suposat, per cap dels passos habituals de qualsevol projecte de llei, com són el Consell Jurídic Consultiu, el Comitè Econòmic i Social, etc. A més a més dels procediments establerts en la llei de participació i foment de l'associacionisme i la llei de transparència i bon govern amb dos elles vigents. Sembla que tampoc han comptat vostès amb l'actual corporació i els seus òrgans. Eh, Pressuposat, el Consell Rector, el Consell de la Ciutadania, el Consell d'Informatius, el Comitè d'Empresa... Les preses no són bones conselleres i el d'on menys. Han fet vostès com els mals estudiants. Esperar a última hora per intentar aprovar l'examen després de deu mesos, però no se saben bé la matèria ni han deixat que els experts els assessoren. Pratiquen vostès l'adanisme en perjudici dels recursos públics que malbaraten en aquesta proposició de llei, tota la feina feta per un ample ventall de persones, treballadores, representants del Consell de Ciutadania, Consell Rector, incloent les persones que vostès han nomenat, que també n'hi ha propostes de, de tots els grups polítics en el Consell de, de Rector actual, tiren per la borda importants inversions realitzades. Fer tabular raça de tot el que s'ha fet els darrers anys després de la salvatge tancada unilateral de la RTBB a càrrec del govern del el Partit Popular és una greu afrenta a la comunitat valenciana. Sembla que vostès no aprenen i que continuen dilapidant els recursos públics. Per cert, encara estem pagant durant els anys, durant anys i anys, el deute que van deixar per la seva la mala gestió quan no corrupció. La corporació actual ha fet un gran treball amb grans limitacions pressupostàries, millor, però millorable en molts aspectes, però són un bon punt de partida per avaluar el que està funcionant bé i el que és possible millorar, però no desfer tot el camí recorregut en els últims anys. D'entrada, les cito una frase del preàmbul de la llei Vicent que vostès diuen que, no és, que té molts problemes, efectivament, hi ha que arreglar-la, i diu, amb caràcter previ a l'elaboració d'aquest text legal s'ha desenvolupat una intensa activitat d'escolta i diàleg amb experts i sectors directament afectats, que ha incorporat també nombroses esmenes de participació ciutadana. Han presentat una llei raquítica, amb falta de molta concreció, deixant en l'aire molts aspectes, inclús amb greus defectes de previsió o llacunes perilloses, la qual cosa volen tapar amb un procediment de tramitació d'urgència i atrevint-se a dir, de manera demagògica, sense cap argument, ara mateix ho hem sentit així, eh, que reduir el nombre dels membres del Consell d'Administració és reduir la hipertròfia legislativa en l'exposició de motius. Eh, N'hi ha que dir que, a més de l'Estatut d'Autonomia i els seus òrgans, fins i tot el marc normatiu de la llei general de l'audiovisual ha sigut obviada en aquest projecte de llei, o en aquesta proposició de llei. Algunes de les coses que vull intentar concretar i que les esmenes ja presentarem podrem ampliar. Ataquen el valencià, amagant el que diu el nostre Estatut d'Autonomia, la nostra Constitució. Silencien que la Generalitat i, per l'extensió, el seu sector públic instrumental atorgarà especial protecció i respecte a la recuperació del Valencià. Això ho han llevat vostès de la proposició D'E. Un article de 2 sobre els principis que ha quedat raquític i feble front a l'article 5 de l'actual llei que parla de principis que cal observar en la prestació del servei públic. Han oblidat molts aspectes fonamentals, com exemple un botó, promoure la cohesió territorial i la diversitat lingüística mitjançant la difusió en valencià, que serà la llengua vehicular dels mitjans públics que depenguen de la Generalitat Valenciana. Una nefasta re redacció, una... pretenen reduir i un gran diloquent article 3, que és extensíssim de la cooperació, disme me de què presumissis, te diré de què careixes, tot per afegir-lo de la Federació Valenciana de Municipis i Províncies, que podien haver-lo posat en qualsevol eh, aspecte. També eh, la dependència d'altres eh, operadors, la dependència de la, de la presidència de la Generalitat. L'article 7 de l'anterior llei, l'actual llei vigent, naturalesa i règim jurídic, podria donar-los moltes pistes. Eh, per dir alguna altra qüestió, que no me va donar temps a tot, eh, les persones eh, que formen part del Consell d'Administració, eh, nosaltres plantegem que siguin nou persones, de les quals cinc siguen tractades per la, elegides per, la, per les Corts, les altres en representació, com ja eh, eh s'ha comentat. Però les cinc serien una... N'hi ha que tenir la voluntat de majoria eh, qualificada, però en la segona votació o de votacions després plantegem que siga un eh, sistema ponderat. Cada diputat o diputada sol es puga votar el 60% de la gent proposada. És a dir, si se voten 5 persones, 3 representarien la majoria i 2 eh, podrien representar a les minories, per la qual cosa seria junt amb els altres eh, quatre persones, seria una eh, realitat important. Han oblidat totalment fer qualsevol referència a l'AMI. Per si no sabem vostès el que és l'AMI, l'AMI és l'alfabetització la mediàtica informacional tant en boga estos dies, però també que se parla d'ella de en el que seria la llei general de l'audiovisual i que a nivell totes les directives europees estan fent menció. Vostès parlen d'entreteniment, de formació, però no parlen de lo que seria l'AMI, que és el sistema internacional que n'hi ha. I després, la disposició derogatòria única és una bestiesa, el que han plantejat vostès. Caldria facultar el Consell d'Administració per anar revisant disposicions, reglaments i instruccions que desenvolupen la llei. Deroguen la llei, però sembla que no saben que està en marxa la eh, corporació actual i, les, i el sistema, i, i, a punt. No han previst reaprofitar les coses. Què passa amb els codis d'autorregulació? Què passa amb el llibre d'estil? Què passa amb els treballadors? Què passa amb el Consell d'Informatius? Què passa... I, per tant, eh, acabe així perquè me passe del temps i espere les seues preguntes. Gracias. Tiene el uso de la palabra durante tres minutos el Grupo Parlamentario VOX. Sí. Eh, bienvenido, señor Pastor. Bueno, pues lo cierto es que eh, la verdad es que por aquí ha pasado eh, el señor Costa, director, ha pasado el presidente del Consejo rector y eh, siempre yo con todas las personas con las que me he reunido ha existido consenso en torno a la necesaria reforma legislativa porque eh, el problema que existía se encontraba en el origen, se encontraba en la ley 2016, que, eh, como decíamos, eh, el propio gobierno botánico se vio obligado a reformar sucesivamente con todas las leyes de acompañamiento de lo inaplicable que resultaba y de lo limitante eh, que resultaba. Luego, aunque insisto, entendemos perfectamente la faceta de servicio público de la radio y televisión pública, pero es evidente que los resultados alcanzados por apuntan están muy lejos de los, de los esperados, sobre todo desde el punto de vista de la, de la audiencia. Entonces, eh, la pregunta que le lanzo es, al margen de que no se ha quedado claro que no le gusta nada, ni la ley, ni cómo se ha hecho, pero eh, eh, ¿qué propondría, ¿no? ¿Qué, qué, qué propondría usted para eh, lograr acercarnos más? a la realidad de la sociedad valenciana para atraer, a fin de cuentas, eh, más audiencia. En relación eh, eh, a la lengua valenciana, ya he dicho antes que nosotros no consideramos incompatible la promoción eh, del valenciano como riqueza y patrimonio común de todos, pero con una atención más realista a la realidad sociolingüística de la comunidad valenciana, que es que no todo el mundo habla valenciano. Eh, eh, quizá podría estar relacionado, quizá, con esos bajos índices eh, de audiencia. Pero en cualquier caso, eh, le tengo que decir que el espíritu con el que nace esta ley es justamente como regulación general que luego irá siendo detallada en sucesivos documentos eh, que entrarán más en la concreción, como puede ser la Carta de Servicios, con un periodo de vigencia de nueve años, el contrato programa para tres años, eh, y eh, la intención es justamente eh, que no sea necesario reiniciar el proceso legislativo en Cortes, sino ir modificando esos otros documentos más concretos y no reiniciar cada vez el, el procedimiento legislativo en Cortes cada vez que cambien las circunstancias, cada vez que haya un cambio de gobierno y por ello la regulación es una regulación básica, general, para dotar de agilidad. A una radio y televisión pública, a un servicio público que se encontraba anquilosado y cuyos resultados no eran los esperados, por mucho eh, que nos empeñemos, seas de aquí o seas de allá. Los resultados no eran los esperados. Eh, así que la pregunta es, eh, efectivamente, ¿qué, ¿qué ideas aportaría usted para eh, eh, lograr mejores resultados? Gracias. Muchas gracias, señora Les. Tiene el turno de la palabra el Grupo Parlamentario Compromiso. Gràcies, presidenta. Eh, benvingut, senyor Pastor. Bé, crec que ha sigut vostè molt clar en la seva exposició. Doncs eh, jo li preguntaré eh, si vostè creu que amb aquesta eh, eh, proposició de llei es garanteix la pluralitat i la diversitat de la societat valenciana. I eh, m'agradaria deixar clar que no és el mateix una reforma legislativa que legislar ex novo que és el que s'està fent així i sense la participació de la societat valenciana que actualment estava molt ben representada en la eh, llei actual perquè no oblidem que els membres del Consell de la Ciutadania estaven triats pel Consell Rector a proposta de les associacions de consumidors i d'usuaris, del Consell Valencià de Cultura, de l'Acadèmia Valenciana de la Llengua, institució estatutària que no és esmentada ni per casualitat en tot l'articulat eh, de la llei, a proposta de les associacions del tercer sector, eh, de les principals associacions en defensa dels drets LGTBI, de les associacions en defensa de la igualtat, del Consell de la Joventut, totes aquestes associacions queden esborrades absolutament en la nova llei. Per això dic que és una legislació ex-novo i crec que en aquesta sala hi ha qui té dificultats de comprensió lectora, perquè jo estic repassant el projecte de reglament del Consell Rector i es diu clarament que els grups afectats i, per tant, que, que han de tindre veu i presència en el mitjà de comunicació públic de les valencianes i dels valencians són els grups polítics, les organitzacions sindicals, les organitzacions empresarials, les confessions religioses i que això ha d'anar d'acord amb la legislació vigent. La, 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 la llei de llibertat sindical, eh? és a dir, les organitzacions sindicals eh, s'han de regir pel criteri de major representativitat per tant, jo no sé per què abans s'ha fet una lectura negligent d'aquest projecte de reglament si no és precisament per a intentar denostar tots aquells mecanismes i mitjans que el que fan és garantir aquesta pluralitat i aquesta diversitat que al nostre entendre no garanteix aquesta llei. Vostè ha sigut molt contundent en la seva exposició, però jo li torno a plantejar la pregunta que crec que és de resposta clara. Creu que amb aquesta nova llei es garanteix la pluralitat i la diversitat de la societat valenciana. Gràcies, president. Moltes gràcies, senyora Torres. Tiene l'ús de la paraula del grup parlamentari per CPB per tres minuts. Molt bon dia, senyor Pastor. Gràcies per les seues aportacions. Insistís de nou en que això és un assalt i un control polític d'apunt. En este grup parlamentari ens preocupa moltíssim com van a fer-se eixos nomenaments del Consell. Vostè és sabedor de com són escollides les cinc persones per les Corts a dels grups parlamentaris un és proposat pel Consell de la Ciutadania, dos pel Consell de Visual, un pels treballadors, i ara estos vuit membres del Consell d'Administració set van a ser escollits per les Corts. Creuen que la seua, com qualsevol altra proposta en què dona visibilitat a qualsevol dels grups parlamentaris, seria ben acollida per, per la nostra part. Es preocupa també moltíssim com la llei elimina tot aquest procés participatiu per a la composició d'un òrgan de govern de corporació de mitjans i que no va recollir aquestes diferents sensibilitats que la llei actual sí que permet la cohesa territorial a la que vostè de fa referència i com la diversitat lingüística del PP entén en aquest cas en el València, especialment Vox, en què va incorporar la programació en castellà, es passa en el temps de Fenent, quan la televisió va ser un dels millors mitjans per aproximar a les zones castellanoparlants la nostra llengua, que si no ha sigut així no la coneixerien. En quant al tema dels treballadors, s'ha de ser molt in per saber que proposar una nova RLT en sis mesos, que és el que està establert, és quasi impossible. I el que més ens sorprèn és com a una setmana de proposar la llei s'ha publicat i s'anunci de la Corporació Valenciana de Mitjans de Comunicació i s'ha reglament eh, del Consell Rector per a regular l'accés dels grups socials i polítics. La senyora eh, Natali Torres ha dit que ha sigut un problema de compressió electora. Eh, eh, jo dic que el, el diputat Zaplana menteix, perquè l'article 12 entre els grups afectats. Eh, també s'indica que són les associacions i, ent i entitats d'interès social sense ànim de lucre amb especial atenció a aquells que treballen en favor dels col·lectius en risc d'exclusió social i això també incorpora a sindicats medis i tots els que ha fet referència a això posa el text i ell ha sesgat com fa el Partit Popular la informació que dona a sí. Entenem que este reglament tenia per objecte regular i xerrer d'accés aplicant-se l'accés de manera global, eh, mitjançant conveni segons el propi reglament amb uns membres que serien una presidència, uns vocals que serien els directors generals, directors d'informatius, directors de continguts i programació, cap unitat de projecte social, una persona en representació de consells d'informatius, una persona en representació del Consell de la Ciutadania i una secretaria. Es regula aquesta forma d'accés global i accés directe amb espais específics en ràdio i televisió en diferents formats, horaris i temps, mitjançant sessió d'espais, etcètera, etcètera. Eh, senyor Pastor, pensa que en la proposta que es presenta a la dreta, en esta nova organització, els ciutadans poden estar tranquils a l'hora d'accedir als mitjans per a transmetre a la ciutadania el treball de les organitzacions socials? Gràcies. Moltes gràcies. el l'ús de la paraula el grup parlamentari. Popular. Gracias. Eh, bienvenido, señor Pastor, y agradecido a sus reflexiones porque hay algunas que nos, nos parecen ciertamente interesantes. Aunque su primer minuto ya tirado del, del insulto y descalificativo que yo le pediría un poco menos de sectarismo a la hora de expresar sus opiniones, sin más para, para que sea plural también su exposición. Yo, usted eh, ha, ha confundido lo que es una proposición de ley y lo que es un proyecto de ley es complicado, pero nosotros hemos eh, liderado una proposición de ley en estas Cortes como se hizo con la ley del 16. La ley del 16 tampoco pasó por ningún sitio ni por ninguna asociación ni por ninguna entidad estatutaria eh, eh, porque fue una proposición de ley liderada por los partidos del Botanic. Exactamente igual que ahora, una proposición con las mismas características. Usted no puede afirmar de manera tan tajante de que no se han mantenido entrevistas ni reuniones con nadie. No es cierto. Este partido político y el partido eh, Vox se han reunido con los comités de empresas de las dos empresas, con el Consejo del Rector, con el Director General, con las asociaciones del sector audiovisual, con el... Selo Divisor Valenciano. Nos hemos reunido con todo el mundo que ha querido reunirse con nosotros y que ha tenido interés. Porque desde hace meses llevamos diciendo que se iba a promover una revisión de la ley. Todo el mundo que ha querido, nos hemos reunido con ellos y hemos escuchado todas sus sugerencias. Y seguimos escuchando hoy, mañana y pasado, para lo cual yo le invito a que cualquier sugerencia que tenga nos la haga llegar, porque nos la vamos a estudiar con interés. Porque además. Su capacidad, su conocimiento, para nosotros es importante. Usted ha sido vicepresidente de la Radio Televisión Valenciana desde el 2003 hasta el 2011. Muchos años, muchos años donde se decía que esa Radio Televisión Valenciana eh, hacía muchas cosas malas. Y usted era vicepresidente. Y usted atesora una experiencia importante en la gestión, porque además tiene usted un máster en gestión pública. Y para mí, usted tiene mucho valor y le pido. Que para usted, nosotros, también tengamos mucho labor porque nuestro trabajo nos lo tomamos en serio. Que estemos de acuerdo o no de acuerdo en la ideología o en los con determinados componentes, perfecto. Eso es la pluralidad política. Pero eh, de allá difamar o... A... Mire, yo, permíteme que no esté a gusto en esa, en esa posición. Para mí, usted, todo el respeto. Y le quiero aclarar una cuestión, porque lo han sacado los, los portavoces de la oposición, que creo que se han enterado esta mañana, hace cinco minutos, porque cuando lo he dicho... Sobre la proposición que está pactando el Consejo Rector y que está en exposición pública, porque parece que no se han enterado muy bien. Miren, el artículo 11 dice que los requisitos de las. Lo digo porque a usted también le lo afecta. Los requisitos son que podrá ejercer el derecho al acceso eh, al, al medio, a los medios de comunicación los que tengan naturaleza social o política, los que estén válidamente constituidos y los que merezcan un calificativo de significados. Significados. Y esta parte es muy importante, porque en el artículo 13, cuando habla de quién está significado, porque el artículo 13 que dice quién, políticos, sindicatos, religiones y significados, dice que habrá una comisión que determinará exactamente, anualmente, quién tiene la categoría de significado. Y va a haber una comisión dentro de Apunt que va a decidir... ¿Quién tiene esa categoría de, eh, de eh, asignado para poder participar de, la, de los debates, de la pluralidad política de apunt. Esto es lo que está gestionando ahora mismo el Consejo Rector de la televisión que tenemos. Mire, pluralismo político, pluralismo de ideas e independencia ahora mismo en el actual Consejo Rector yo no le veo por ningún lado, pero respeto sus opiniones. Muchas gracias, señor Zaplana. Tiene el uso de la palabra el compareciente durante cinco minutos. Pues comenzaré contestando al señor Zaplana. Eh, disculpe el to, pero me parece una presa de cabell. Eh, este proyecto… proposició de llei que han fet vostès eh, després de tanta feina que n'hi ha. No és de veres, sí que sé perfectament el que és un projecte de llei, el que és una proposició de llei, l'anterior va ser una proposició de llei debatuda a si sí mateix en comissions, equips, etc realitzades. Això per urgència, de pressa i correguda, con cinc minuts per a parlar, sense capacitat més que un dia per a presentar les esmenes. En, eh, crec que és obviar totalment. Enllace en un tema també, el tema de la llengua, que plantejava el senyor de Vox. Mire, tenim una llei d'ús i ensenyament del valencià. L'ensenyament ha anat bé i vostès s'ho volen carregar. L'ús no, no ha anat bé i vostès inclús volen fa, falsificar la, les avanços que n'hi havia. Perquè si contem tots els mitjans de comunicació que tenim, quants tenim en valencià i quants tenim en castellà? Això sí que és una vergonya que tirem arrere en això. Per altra banda, eh, per, per supost que presentaré eh, esmenes per a intentar millorar coses, però ho fem constantment, per això és el meu to cabreixat, perquè he dedicat i dediqué moltes hores des de la societat civil eh, a la qüestió de millorar els nostres sistemes de comunicació. De fet, el nostre lema de la nostra de lema, la missió de ser de la nostra joia és la millora de la dieta mediàtica de la ciutadania valenciana. Eh, imaginen vostès. Bé, sobre el tema que ha preguntat el Partit Socialista, i vostè també fa al·lusió al reglament, aquest reglament és un desastre. Aquest reglament del dret d'accés és un desastre. Però vostès, que són tots vostès, se diuen constitucionalistes, estan incomplint, després de 45 anys, l'article 23 de la Constitució, que diu que se garantitzarà el dret d'accés dels grups socials i polítics. Els polítics ja tenen el seu tractament i sobretot en època electoral, però els grups socials ningú ho ha fet excepte la reforma que va fer Zapatero i que no funciona bé en televisió espanyola i alguna cosa en Telemadrid. He dedicat temps i articles i, de fet, el Consell de la Ciutadania ha presentat distints informes sobre la qüestió i va crear aquesta comissió mixta. La comissió mixta ha derivat en un document molt legislatiu i poc real. I en aquest sentit, a SICOM i jo personalment hem presentat primer esmenes, després un dret d'audiència i hem forçat inclús perquè els sistemes que estan vostès fent estan incomplint el desenvolupament legislatiu vigent. Existeix una llei de participació que cuando se el reglamento y una ley de transparencia, cuando se el reglamento tiene que estar en información pública. En estos momentos, está en en la web de GVA Participa, pero que nos yo en concreto, he denunciado esa situación y que van a una a otra denuncia. Y, perdón, todas estas cuestiones están cambiadas. Es muy complicado el tema, pero cuando vosotros vechen todas las alegaciones y esmenes el nuevo reglamento que han planteado, no sé si se aceptará o no, pero ahí borrán que es un tema al cual le dediqué mi importancia. Porque todo lo que en vosotros de sinergia... no pot haver un sistema públic que no conté en la ciutadania i que no compte en les persones que tenen moltes coses que dir. I ciutadania, i les puc donar algun exemple perquè dirigís un programa de ràdio en el qual 130 entitats socials d'aquest entorn de la comunitat valenciana han sigut entrevistades i donar-les visibilitat. N'hi ha molta gent preocupant-se dia a dia per millorar la societat i això no apareix generalment en els mitjans. Apareix més bé la casuística i les desgràcies. Sobre la política, pluralitat i la independència, òbviament, d'esta llei, bueno, este, este proposició no, no ha garantit per a res aquesta qüestió. I això és es un tema eh, interessant a debatre. Jo personalment he defensat que com és possible que a aquestes hores, després del 2020, 2020 va ser l'últim estudi independent que se va fer, en concret ho va fer HFK, sobre la diversitat i pluralitat de eh, la programació d'Apunt eh, i els seus canals. És una vergonya que això no s'hagi fet, ni Consell de l'Audiovisual, ni la Presidència de la Generalitat, ni les Corts, ni ningú. Això és una obligació mesurar, perquè el que no se mesura no es pot millorar. I, per tant, eh, és, tot parla de, de veu, però la, el vore, si se comprova la diversitat, no s'està fent. I per a perquè se si me s'acabarà el temps, les disse. Però una banda, eh, senyor Zaplana, per si no el coneixen, este és eh, un, un, una publicació meua, que és la comptability del Consell d'Administració, eh, mentre s'ha estat donant rendició de comptes, i, a més, el títol és molt significatiu. Una altra radiotelevisió valenciana era possible i serà, mal, malauradament, no serà de esta forma, doné a la presidenta para que quede en el archivo y la biblioteca de aquí. Y por otra banda, eso es preciso lo perquè així n'hi ha una altra comissió que està parlant de memòria històrica. Aquell país que no reconeix, que no coneix la seva memòria, està condenat a repetir-la. No podem tornar a repetir la salvatge tancada de, de Canal 9, d'estar pagant més de mil milions de deute perquè eh, se contractava d'una manera eh, als amics quan no corrupció, quan no mala gestió. I, i per acabar, dir-les que la dita valenciana, eh, que és que m'agrada, Jaume, primer. vergoña Cabañes, vergoña retiren la ley